busquem aquesta manera de poder arribar i estar informats de tots els aspectes del nostre sector, des d'inspeccions, subvencions, normatives i tot el que sigui que aporti, i per això creiem que és important el tema d'estar associats. Fa ja 43 anys que ens dediquem a fer campaments d'anglès a l'estiu. Durant el resto de l'any operem amb una altra marca que es diu Edulònia i que organitzem colònies escolars per les escoles. També tenim uns altres serveis com cursos d'idiomes a l'estranger. Estem dintre de la Junta organitzadora del Congrés Mundial de Campaments i Colònies que se realitzarà el mes d'octubre al Palau de Congressos de PortAventura. Aquest congrés necessitem molt de recolzament, de donar a conèixer el territori, de donar a conèixer el que fem aquí al món. Es preveuen uns 500 participants de 120 països i el que estem buscant amb la CIEC és poder arribar al màxim número d'assistents, buscar ponents i també buscar patrocinadors.